Ràdio Godella, 98.0 FM i radiogodella.com. A Ràdio Godella, La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia per l'esperar, amigues i amics. Moltes gràcies per estar ací en La Represa. Este és un programa molt especial perquè és el nostre programa pilot, és el nostre primer programa i serà emès el dia 9 d'octubre, el dia dels valencians, a les 11 del matí. Este programa tindrà uns horaris que s'emetrà el dimarts de 7 a 8 de la vesprada, el divendres de 11 a 12 del matí o del migdia i el dissabte entre la 1 i les 2 també del migdia. Bona vesprada també. La Represa és un programa, com bé ho pugueu sentir al principi, de diàleg, de debat, de reflexió i d'introspecció. I en definitiva és un programa en el que convidarem a gent, farem diàlegs, tindrem tertúlies. Inclús si algú dels nostres oients vol participar, només ha de posar-se en contacte amb nosaltres al nostre Facebook o via Twitter i no tindria ningú problema en fer-li un lloc al nostre programa. Una de les característiques principals d'este programa és que va ser un programa coral. Qualsevol dia em podreu sentir a mi, podreu sentir a Kiko, ens podreu sentir als dos o inclús altres companys que vindran i no estarem ningú de nosaltres dos o en diferents combinacions. I una altra de les característiques del programa i que volem fer que siga una de les nostres senyes d'identitat és l'advocació per les llicències lliures i per això tots els nostres programes estaran llicenciats amb una llicència Creative Commons Compartir Igual 4.0. Avui tenim un convidat especial i li anem a demanar que se presente. Hola, sóc Vicent Vaidal i Sala, nascut a la ciutat de València en l'any 1979. Molt bé, Vicent, moltes gràcies per haver vingut a nosaltres i oferir-te a fer de conillet d'Índies en este primer programa que ja veurem com ix. Vicent, mos podries explicar un poc la teva història, com ixes? Per què creus que t'hem portat ací o per què deuria ser interessant per als nostres oients escoltar tot el que tens a dir-nos, que és molt? Suposa que m'heu convidat perquè sóc historiador un tant mediàtic dins de les possibilitats dels mitjans de comunicació en relació a la història. Faig molts articles en internet, en diaris, en revistes. Toque temes molt diversos que a la gent a més li solen agradar perquè són temes que no s'havien tractat a nivell públic o en els mitjans de comunicació i llavors suposo que per això m'heu convidat a parlar a més en torn del 9 d'octubre i de la història valenciana. Efectivament, pues, Vicent, una vegada més moltes gràcies per estar ací. Ens podries contar un poquet el teu rerefons, no? El teu background, un poc així na... Bé, jo sóc historiador, tinc 35 anys, actualment estic com a professor a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona, tot i que amb un contracte d'un any, renovable, ja sabeu la precarietat del mitjà. Sí, dels treballs universitaris avui en dia. Fa llavors de 7 anys que estic dedicant-me a la història, des de que vaig començar la carrera. En un principi, tanmateix, vaig començar a fer dret, allò de les imposicions familiars i tot això, però jo m'agradava la història i me'n vaig anar a la història després. Vaig estudiar a la Universitat de València, després vaig fer el doctorat a Barcelona, al Consell Superior d'Investigacions Científiques. Allí em vaig doctorar en història medieval, amb una tesi sobre el naixement de la Generalitat Valenciana, qüestions de política, fiscalitat i també identitat. I després d'això he estat 2 anys amb una beca postdoctoral a Oxford tractant el tema del parlamentarisme medieval a nivell europeu i bé, actualment he tornat i estic a mig camí entre Barcelona, com he dit que estic allà en la Pompeu Fabra, i València tractant de divulgar la història valenciana, que és una cosa que m'apassiona. Em lleva la veritat molt de temps, però és que m'agrada tant que és pràcticament el vessant de la meua carrera que en la que més disfrute. Abans d'entrar en matèria, voldria fer-te una xicoteta observació o pregunta. És, tu estàs, diguem, com a especialitat en la Generalitat Valenciana, però una cosa curiosa que he notat jo és que si comparem amb la Generalitat catalana, ells tenen, diguem, els catalans tenen la seva cronologia completa de presidents de la Generalitat des de l'època medieval fins al dia d'avui. Per exemple,
ara no sé, vull dir, Artur Mas era el 129 o 130 o per ahí, president de la Generalitat Valenciana, i en canvi nosaltres comencem a comptar, depèn de qui compte, des del Vinyana o des de Montsonins. Sí, hi ha una gran mancança en aquest sentit, hi ha una mancança d'estudis sobre d'història política en general medieval del País Valencià, i no només d'història política sinó també d'història institucional i més encara referida a la Generalitat Valenciana. Hi ha alguns estudis com els de Rosa Muñoz, també hi ha estudis sobre les Corts Valencianes de Sílvia Romeu, que era història del dret, però diguem que no hi ha hagut una escola que després hagi continuat això. Llavors hi ha molts buits com saber quins van ser els presidents de la Generalitat al llarg de la història, quins no només els presidents, sinó els diputats. No sé, per l'edat moderna moltes voltes sí que hi ha estudis més complets, però per a l'edat mitjana encara hi ha molts buits. I bé, jo estic intentant posar el meu granet de sorra, de fet en Barcelona, ara el projecte que tinc entre mans, a banda de fer classes, és el de transcriure documentació parlamentària valenciana, que la Generalitat era una, diguem, una institució emanada de les Corts. Però vaja, una persona sola és difícil que ho faci a tot. Això requeriria d'un grup d'investigació, de doctorants, de finançament, i fins ara, per exemple, les institucions valencianes no han estat molt dispostes a investigar en aquestes coses. A veure si ara canvia un poquet i comencem a rebre finançament, i hi ha gent també interessada en estudiar aquests temes, que també cal. Deixem, doncs, la demanda en l'aire i esperem que algú faci cas. Sí, jo volia puntualitzar o fer una pregunta, i és que la Generalitat Valenciana no és homologable en si a la catalana o a la Diputació General d'Aragó, no? Perquè, per exemple, el que tinc entès jo és que la Generalitat Valenciana era com més un ens recaptatori, per dir-ho de forma, i que el govern en si el tenien la Junta. Més o menys. És una qüestió que va canviant al llarg del temps. És a dir, sí que sembla que la Generalitat Catalana tenia més poders polítics d'una manera més precoç, però a València també tenia poders polítics. El que passa és que, clar, és una institució de molt llarga durada, va durar des de 1330 pràcticament fins a 1707, llavors són 3 segles i mig d'existència, i llavors, clar, al principi jugava un paper, de fet al principi era una institució molt inestable, posteriorment s'estabilitzà, començà a tindre una normativa més estable, i al llarg del temps s'ha anat canviant. En l'edat moderna sí que és veritat que hi hagués una altra institució, que es deia la Junta d'Estaments, que diguem que és com si foren els proms més importants dels estaments, de l'estament eclesiàstic, de l'estament nobiliari i de l'estament de les viles reials, en els que vivien a la ciutat de València, i diguem que de manera permanent ells podien estar reunint-se per a decidir sobre el regne. Però la Generalitat continua tenint una funció molt important fins al segle XVII i XVIII, i la prova és que el Palau de la Generalitat, que és del segle XVI, és un dels edificis més poderosos de la València històrica. Molt bé. Continuem en el teu repàs vital, diguem, i una cosa que és millor molt cridanera, abans has comentat que eres mediàtic malgrat les circumstàncies, podem dir, no? Vull dir, en la mesura de les possibilitats. Diguem que tu comences a fer-te un poc conegut com a blogstar, no? Vull dir, va ser... No sé si és l'època que estaves estudiant o ja havies acabat la carrera i començaves en el teu blog, no? Vendecat sí, Bíblia. Jo diria bloguista, no? No blogstar o blogger. Però vaja, sí, era quan estava fent el doctorat. I jo hi ha moltes coses que aprenia en el doctorat, en la Pompeu Fabra estava, a més era un doctorat d'història des de l'edat mitjana fins a l'actualitat, en el que no només fèiem medieval, sinó que també fèiem moltes coses relacionades amb les nacions i el nacionalisme. I d'ací ve el meu interès per les identitats. I jo aprenia tantes coses, i sempre m'ha semblat una injustícia que jo les aprenga soles i no les puga saber molta altra gent, que vaig obrir el blog com una manera de divulgar tot això. I una volta obert el blog, doncs ja també vaig començar a parlar de molts altres temes, de música, de literatura, sobretot perquè era un moment, en el 2005 o 2006, crec que era, en què internet estava començant, no hi havia xarxes socials, no hi havia Facebook, no hi havia Twitter, i hi havia un buit en les xarxes sobre temes valencianistes, perquè anteriorment a l'existència d'internet, diguem que el valencianisme havia estat molt amagat en la nostra societat, i hi havia més gent que demanava valencianisme que el que se sentia representat en els mitjans de comunicació. Llavors, quan va entrar a internet, diguem que van veure ahí un camp en el qual parlar, connectar-se, i els blogs en un primer moment van complir aquesta funció. Hi havia una blogosfera valenciana molt activa, potser érem
no sé, 200 o 300 persones que escrivien pràcticament quasi tots els dies, entràvem en contacte, contàvem coses molt interessants sobre temes valencians que no coneixíem, i llavors en aquest moment doncs, sí que van haver uns quants bloguers que després han continuat la seva tasca a nivell periodístic o en altres camps. I vaja, jo he mantingut el blog de Cabilia i de fet fins i tot hem fet un llibre a partir d'alguns escrits que hi havia en internet i tot això, però vaja, que sí que els meus inicis com a divulgador, diguem que estan en els blogs i després d'ahir ja he saltat als mitjans de comunicació. La tua feina com a divulgador, acabes de dir, has fet un llibre gràcies al teu blog, però i si és, diguem, el teu segon llibre de divulgació, uh-huh. El primer llibre de divulgació és un treball col·lectiu que es diu Fer Arca. Sí, és Fer Arca, Històries Medievals Valencianes, que també prové d'un blog, però és un blog col·lectiu que hem mantingut durant molt de temps i encara el mantenim obert amb els companys del grup Arca, que són altres medievalistes de la Universitat de València. En un principi érem 5, poc a poc per les circumstàncies de la vida acadèmica han anat caigant, ara en som 3, que som els que hem signat finalment el primer llibre que vam fer fa un any, en el qual hi havia 16 històries de tant de l'edat mitjana valenciana com de l'edat mitjana europea. I la veritat és que ha funcionat molt bé, anem ja per la quarta edició, mai ens ho pensàvem que funcionaria tan bé, i això demostra que hi ha una forta demanda de divulgació històrica i d'història valenciana per part de la societat. I llavors, sí, aquesta segona branca del blog en Arca també l'ha mantinguda tots aquests anys amb l'ajuda de altres companys del grup Arca, que actualment són Frederic Aparici i Ferran Esquilache. Aleshores, el grup Arca, diguem, que naix en la teva època universitària i és d'una manera més o menys paral·lela o fins i tot anterior al blog de Vendecabilia, o...? Sí, el blog del grup Arca va néixer després com a diguem, una manera natural també de divulgar coses d'un grup de col·legues que estaven doctorant-nos en història medieval. Les altres quatre persones estaven en la Universitat de València, jo estava a Barcelona, però sí que anàvem a molts congressos d'història junts, tant a l'estat espanyol com a la resta d'Europa. I llavors moltes de les coses que treballàvem o que investigàvem o que aprenien en el doctorat, també una manera de donar-se a conèixer era a través del blog d'Arca. I llavors el vam especialitzar en història medieval valenciana i cadascú, la gràcia és que cadascú tocava temes que eren de la seva pròpia especialització, ja fora identitat, ja fora història militar, història dels artesans, història dels camperols o hidràulica andalusí. I llavors poc eixa era la virtut i continua sent la virtut del blog, tot i que ara el tenim en reserva, diguem, perquè els altres dos companys arquians, Frederic i Ferran, estan finalitzant la tesi, la llegiran a començaments de 2016 i llavors fins que ells acaben estem hem parat un poquet i després tornarem amb més força també per a publicar Fer Arca 2, que eixirà per a la fira del llibre de l'any que ve també. Val, i passant el que ve a ser a la literatura pròpiament dita o als llibres, tu col·labores amb La Drassana, que és una editorial valenciana tants problemes que han tingut les editorials valencianes últimament i que és un nou projecte i què es podries comentar sobre? Sí, sóc un dels editors de llibres de La Drassana que va néixer fa un any i uns mesos, en juliol de l'any passat, i la veritat és que hi havia dificultats i continuen sí. Havent-les. Diguem que és una editorial totalment professionalitzada, però sí que els editors que estem ahí no estem com a manera de fer negoci, sinó que estem perquè ens agrada publicar llibres valencians i de temàtica valenciana. Els publiquem tant en valencià com en castellà, algunes coses en doble versió. Fem literatura, que per una banda, que és una de les coses que més ens costa, perquè realment veiem que és un dels aspectes en els quals hi ha menys demanda per la part de la societat i econòmicament és més difícil de mantindre, però fem molts altres llibres utilitaris o de temàtica molt variada, ja siga sexe, cuina, futbol, història, un poc de tot. I també creiem que era un cert buit que hi havia en el panorama editorial valencià, que era aquest tipus de llibres de temàtica valenciana i que fins ara no estaven centrats en el País Valencià. Sí, perquè sempre
la temàtica de les editorials valencianes sempre han estat, o bé com tots ens ve el Cabromera, que sempre és pues, dedicada al que ve a ser la novel·la o inclús llibres per a xiquets, i després teníem altres que eren com una temàtica més estricta en valencianista, i així tenim com si fora, per dir-ho forma, no eixin del terme del País Valencià, però sí obrint el que ve a ser tots els pals, per dir-ho forma, no? Sí, el problema també del panorama editorial valencià és que ja s'han fet coses molt bones, però tampoc ha tingut una repercussió mediàtica. O sigui que a voltes, moltes voltes, no és per qüestió de què fan les editorials, sinó l'atenció que reben per part dels mitjans. És un problema estructural que hi ha en el món editorial valencià, i a nosaltres ens passa en llibres de la Grassana, que és com fem arribar els llibres al públic. Clar, necessitaríem que les ràdios, les televisions, si tinguérem alguna televisió valenciana pública, les revistes, tot el sistema mediàtic parlara dels llibres valencians. I moltes voltes es publiquen llibres boníssims, que no arriben al públic per això mateix, perquè no arriben a ser coneguts per la societat valenciana. Ara que has parlat de mitjans de comunicació, tu col·labores amb Diari Levante, amb València Plaza, sols escriure articles. Quan vas començar, te va costar, en primer lloc, te va costar fer-te lloc per a poder publicar en premsa escrita o en lleixin del que ve a ser la blogosfera de la que parlàvem abans? Bé, la participació en mitjans, la veritat és que sempre m'ha vingut donada, diguem, m'han cridat. M'han cridat com una extensió del que jo feia en internet. Com suposa que deien que en internet es llegien molt els meus articles, doncs tant de València Plaza com de Levante i com d'alguna altra revista més esporàdica, m'han cridat per això, perquè sabien que vaja, que els articles que feia es llegien, i llavors a partir d'ahir ja vaig començar a publicar en els mitjans des de fa un any o any i mig, una cosa així. També són unes col·laboracions esporàdiques. Jo més d'un text o dos al mes no puc fer perquè tinc altres faenes acadèmiques i editorials, que són les tres potes del meu treball ara per ara. Però vaja, sí que la veritat és que és bàsic, perquè això arriba a molta gent. I llavors, com arriba molta gent, la història valenciana es difon, que és una de les meues fonamentals obsessions. Doncs entrant ja un poc al camp de la difusió històrica o de moments històrics, aprofitant que este programa s'emetrà el 9 d'octubre, el Dia Nacional dels Valencians, Vicent, com que jo sé que tu tant a ben de Cabília com a les recopilacions que s'han fet per escrit de textos també, has tractat molt el tema de la data simbòlica de naixement dels valencians com a societat o com a poble. Podries explicar-nos també un poc sobre el 9 d'octubre, la processó cívica i tot això? Bé, el 9 d'octubre, com tots sabem, és la data en què va entrar Jaume I a la ciutat de València, 1238. En realitat, la ciutat es va retre el dia 28 de setembre, a vespre de Sant Miquel, però sembla ser que això també caldria discutir molt. Només hi ha una referència que fora el 9 d'octubre quan Jaume I va entrar, i la va afegir algú, crec que en el llibre El Repartiment. No, és l'única referència que hi ha, però vaja, si no n'he ben trobat, i des de 1338, o sigui, un segle després d'aquesta entrada de Jaume I en la ciutat, se celebra una diada festiva rememorant aquesta entrada. És curiós que no fora fins a un segle després, és a dir, de 1268 a 1378, mai no celebra, però sí que en 1338 era un context d'un rei per el cerimoniós que acabava d'entrar a governar al tron, va entrar en 1336, i era un rei, diguem, que volia mostrar una imatge de poder molt forta. I, a més, volia també, diguem, que afalagar a la ciutat de València, que era una de les principals ciutats que finançava les seues expedicions. I llavors, en aquest context, també en un context, en aquest any de 1368, hi hagué una guerra contra els benimerins, contra musulmans del nord d'Àfrica, diguem que hi havia un ambient global de remembrança, de lluita contra els musulmans. Es va celebrar per primera volta el 9 d'octubre, amb una processó festiva per la ciutat. Un dels elements bàsics de la festa, com ja passava en l'edat mitjana i després i en l'actualitat, és diguem, la desfilada amb la bandera, amb la senyera de València.
I vaja, per exemple, també hem de pensar, quan pensem en la història valenciana, en que tot és progressiu. És conegut el centenar de la ploma, que és un esquadró de defensa de la senyera. Per exemple, el 1338, quan es fa la primera festa, això no existia. Això va néixer en 1370, 40 anys després. I diguem que a poc a poc s'han anat afegint elements a la festa i després han desaparegut. Durant 350 anys es va celebrar el 9 d'octubre. Era una festa en aquells moments molt religiosa, sempre el sermó era molt important, es deia el sermó dels espasades, perquè recordava les espasades contra els musulmans. Cada centenari celebrava una especial efusió, però cada any també es feia la festa. Va arribar la Guerra de Successió, 1707, tot això va desaparèixer, totes les institucions forals i també les celebracions festives. I llavors, a partir de 1707, el que sí que es va fer festa és en els centenaris. En 1738 es va fer festa, però crec recordar que les autoritats borbòniques no van deixar traure la senyera com a símbol de l'antic la identitat foral. En 1838 es va tornar a celebrar i ja des de finals del segle XIX, amb la formació del valencianisme, de primer regionalisme valencià i després del nacionalisme valencià, comença a celebrar-se una processó, però no institucional, sinó per part dels valencianistes, que anaven al parterre a retre tribut a Jaume I, una escultura que també es va posar a finals de segle XIX. Llavors, durant tot el primer terç del segle XX, es va anar celebrant eixa festa, posteriorment va rebre suport de les institucions en època republicana, i es va continuar celebrant després també durant el franquisme, fins que en la transició, en 1976, la taula de partits democràtics, o no recordo com es dia, va decidir instituir-lo com a Dia Nacional Valencià, com a festa oficial valenciana, i fins a dia d'avui, vaja. Has comentat abans que en 1707 desapareix la processó cívica, com desapareix pràcticament qualsevol atisbe de valencianitat per la qüestió política. És aleshores, segons tinc entès, quan naix també lo de la Moca Dorada, no? Bé, no sé si en aquest moment, o segurament ho sabràs més que jo, no. Jo de la Moca Dorada no sé molt, però sí que crec que és del segle XVIII, no sé si és de quan, immediatament després del decret de Nova Planta o no, però sí que crec que vaja, que no sé, tu a lo millor ho pots explicar millor que jo. No, però vull dir, la Moca Dorada és, doncs això, la celebració de Sant Donís, que és el dia, i això és bàsicament una tradició valenciana que s'ha mantingut viva gràcies al gremi de forners i de pastissers, que és la curiositat. I a més, enguany sembla ser que tirarà més fort, perquè ha bastat perquè l'Ajuntament comenci a promocionar-ho com Dia dels Enamorats Valencians, i jo ja he vist per ahí forns i no sé què, però i empreses importants que estan anunciant-ho com a Dia dels Enamorats Valencians. O sigui que d'ací uns anys tindrem dos dies dels enamorats. La qual cosa me sembla a mi perfecte. Sí, perfecte. Jo el que volia preguntar-te és quan decidís Jaume I, o qui siga, perquè tampoc sé exactament qui va ser, perquè els valencians havien de ser valencians i no havien de ser una extensió més del Regne d'Aragó o de Catalunya. Uh-huh. A veure, quan Jaume I comença la conquesta del Regne de València, comencen a principis de la dècada de 1230, diguem que prenen la iniciativa els cavallers i nobles aragonesos i comencen a conquerir el que actualment és el nord del País Valencià, per la part d'Ares del Maestrat, Morella i tot això. I en aquest moment, de la mateixa manera que Mallorca s'havia vinculat a l'expansió catalana, tot i que s'havia format un regne, però el 90% de la gent que va anar a Mallorca era catalana, diguem que el rei havia pactat, d'alguna manera, amb els nobles aragonesos, que les terres valencianes serien part del Regne d'Aragó. I la prova és que les primeres viles que van conquistar els nobles aragonesos es van poblar a Fur d'Aragó, que eren les lleis aragoneses. I no, per exemple, a tres lleis catalanes com el costum de Lleida o els furs valencians que van néixer després. Llavors van passar 7 anys de conquesta de terres, quasi totes les terres es poblaven a Fur d'Aragó, i en principi això seria part del Regne d'Aragó.
Però quan es conquesta la ciutat de València, en 1268, és una conquesta molt llarga, dura un any de setge, des de 1237, amb les tropes aragoneses i catalanes instal·lades en el Puig i després en Russafa. Durant aquest període d'un any, segurament Jaume I va decidir que això seria un regne nou, seria un altre regne i que no pertanyeria ni a Catalunya ni a Aragó, com havia promès als nobles aragonesos. Per què va prendre aquesta decisió? No només ell, sinó segurament els seus consellers i la seva cancelleria. Perquè això el beneficiava, perquè un regne nou li podia donar molt més de poder. En el regne d'Aragó, de fet, el rei tenia uns poders prou limitats, limitats per les pròpies lleis aragoneses, que, per exemple, marcaven que quasi totes les rendes reials s'havien de redistribuir entre els nobles aragonesos, o que marcaven que la justícia, que era una de les coses més importants del poder en l'edat mitjana, l'havien d'exercir els nobles i no els oficials del rei. Llavors, crear un regne nou amb unes lleis noves, a més unes lleis que bevien molt del dret romà que s'estava recuperant llavors des de la Universitat de Bologna, a la qual anaven els principals diguem, dirigents de la corona d'Aragó. En eixe dret romà, diguem que les lleis protegien el poder dels emperadors, dels antics emperadors romans. Llavors els reis medievals pensaven que ells eren els emperadors i llavors eixes lleis, diguem que indicaven que la justícia havia d'estar en mans del rei i els seus oficials, que el fisc, els diners, havien d'estar en mans del rei i dels seus oficials, i llavors hi havia tota una parafernàlia de legalismes que, diguem, que protegien el poder del rei. Llavors, clar, això li interessava molt. I, de fet, eixa dicotomia entre el rei, que volia instaurar unes lleis noves, que van ser els furs de València, que publicar o decretar l'endemà de la conquista. No sabem si el 9 o d'octubre o en novembre, en desembre o un poquet després, però sí que es van publicar molt prompte. Eixa dicotomia entre els furs de València i els interessos dels nobles aragonesos va provocar un conflicte que va durar pràcticament un segle. És a dir, durant un segle, des de 1268 fins a 1330, el rei, amb les viles reials, que evidentment com eren seues, defenien els seus interessos, i els nobles aragonesos, per una altra banda, van estar, però vaja, lluitant constantment. I de fet, tota la legalitat valenciana, diguem que no va ser reconeguda pels nobles aragonesos fins a les Corts de 1330. És a dir, si repassem totes les Corts que hi ha entre 1268 i 1330, veiem que o bé els nobles aragonesos no assistien, o directament tractaven de deslegitimar aquestes reunions, o tractaven d'imposar el poder i no reconèixer els furs de València. Llavors, diguem que teníem un regne molt dividit i en un conflicte civil latent durant pràcticament un segle, i a voltes no era latent, sinó que, per exemple, en la dècada de 1260 i en la dècada de 1280 hi hagué guerra oberta entre els nobles aragonesos i les ciutats civiles reials. I llavors, moltes voltes pensem que el naixement del nostre poble és el 1268, evidentment és la data simbòlica, però jo quasi més diria que el veritable naixement del poble valencià és 1330, perquè en les Corts de 1330, 1329-1330, per fi hi hagué una pax, els nobles aragonesos acceptaren els furs de València, i a partir d'aquest moment tot el regne comença a estar legislat a través dels furs de València. I això significa que, de fet, que al cap d'uns anys comencen a aparèixer els primers gentilicis del terme valencià. És molt significatiu que fins a 1330 en la documentació apareix que hi ha en el regne de València catalans, aragonesos, o a voltes hi ha habitants del regne de València. No tenien un gentilici comú. I, en canvi, a partir de 1330, quan hi ha eixa confluència entre aragonesos i, diguem, les viles reials valencianes, i tot el món accepta els furs de València, llavors continuen havent, evidentment, catalans i aragonesos, però també per primera volta comencen a denominar-se els valencians, els habitants del regne de València, com a valencians. I una persona que va tindre un paper clau en lo que és que el regne de València no desapareguera va ser Francesc de Vinatea, si no m'equivoque. Precisament, mira, en 1331 o 32 va ser la seua gesta que recorda, això també té molt de romanticisme del nacionalisme valencià del segle XIX i del segle XX,
però és difícil d'explicar la qüestió vinatea. S'emmarca també en, diguem, si abans teníem la lluita entre el rei i els nobles aragonesos, al mateix temps també hi havia una lluita entre el rei i les seues pròpies viles, perquè el que reclamaven les pròpies viles reials, tot i que pertanyien al rei, era que, diguem, el patrimoni reial fora molt gran per a que, quan hagueren de pagar impostos, no estigueren molt, molt gravades. Llavors, el que va passar en el moment de Vinatea és que el rei, Alfons el Benigne, en aquell moment, va donar bona part del patrimoni reial al seu segon fill, que era fill d'una reina castellana, a més, i llavors les viles reials valencianes es van sentir agreujades perquè la part més important del patrimoni reial s'apartava del rei. Hem d'entendre que en l'edat mitjana això, hi ha una pluralitat de poders i diguem que sempre estan en interacció. I quan les viles reials veieren que es quedaven, que eren molt poquetes, que el patrimoni reial era molt poquet, diguem que perdien poder, la ciutat de València també perdia poder, havien de pagar més impostos quan el rei els ho demanara, i per això mateix es van plantar davant d'Alfons el Benigne i diguem que van ocupar tant Vinatea, que en aquell moment era el jurat en cap dels jurats de València, com tota la ciutat de València, van ocupar el Palau del Real de València, que està on avui ja estan els Jardins de Vivers, i els van dir als reis que o revertien eixes donacions que havien fet, o tornava a haver un patrimoni reial gran, o es tallaven el coll a tots els consellers i només salvarien els reis per ser ells, però els tindrien allí retinguts. I llavors, segons conta la crònica de Pere el Cerimoniós, que era un altre fill d'Alfons el Benigne, és quan Alfons el Benigne li va dir a la reina d'origen castellà que el seu poble era franc i llavors li anava a fer cas i no faria com si passara en castellà, que en castellà segurament els haurien tallat el cap no als consellers, sinó als propis revoltats. I hem parlat també de Pere el Cerimoniós. Pere el Cerimoniós és un dels monarques de la Corona d'Aragó, diguem, més importants com a mínim per l'extensió de territori que va arribar a tindre, però també és el monarca en el regne del qual apareix el naixement de la senyera coronada tal com la coneguem avui en dia. Mm-hmm. Sí. Fins a aquell moment, evidentment, la senyera de la ciutat de València era la senyera del rei, tal qual, que són les quatre barres nues, però per l'acció de la ciutat de València en la Guerra de Castella, que va durar entre 1356 i 1375, Pere el Cerimoniós va concedir un privilegi a la ciutat de València, que és que podia afegir a les seues insígnies una corona en símbol de la defensa que ells havien tingut en eixa guerra de la ciutat durant dos setges terribles de Pere el Cruel de Castella. I llavors, eixa corona primer es va afegir als escuts i després, en algun moment indeterminat, no sabem si encara en regne del Pere el Cerimoniós o finals del segle XIV, començaments del segle XV, segons ha estudiat Ramon Pujades a través de les cartes portolanes, la corona també s'afegia a les banderes. Les banderes que, per exemple, identificaven els vaixells en la mar, els vaixells que havia pagat la ciutat de València, doncs posaven la bandera de la ciutat. I també és curiós que sempre es va dir bandera reial i de la ciutat, o sigui que sempre va mantindre eixes dos vessants que tenia origen el rei, però es va particularitzar amb un símbol propi que era la corona dins d'una franja blava. La franja blava naix en el moment en què s'intenta col·locar la corona dins de la bandera, era de diversos colors... Segurament va ser així. Segurament, com això, segons ha pogut veure Ramon Pujades, en les portolans comença a aparèixer per primera volta la corona dins d'una franja blava prou més clara que l'actual, no, ara és un blau molt, molt més fosc, però vaja, ja sé segur que des de començaments del segle XV la bandera de la ciutat de València era portava la corona i la franja blava. Que seria una estètica més o menys pareguda a l'actual, podia variar el to, però diguem que fins al segle XIX era relativament habitual veure la franja del blau grisenc, diguem, no? Sí. De fet, si vas avui dia al Museu Històric de la Ciutat, de l'Ajuntament de València, allà està la senyera segurament del segle XVI, la que van fer en el segle XVI, es conserva en molt mal estat, apenes es conserva en teles, però sí que es veu un color molt més clar que l'actual. Molt bé. Mm-hmm.
Si voleu, passem, saltem de finals del 15, no? El 14. Uh-huh. Finals del 14 passem al segle XV, no? Parlem de quan venen estas tàmara i s'esgota la dinastia d'Aragó i sí, d'Aragó. Uh-huh. Parlem del paper de Sant Vicent en el compromís de Casp, per exemple? O... Uh-huh. Bé, bueno, quan... diguem que és un fenomen comú a totes les monarquies europees, que llavors... En tota Europa hi havia monarquies. Les repúbliques són més tardanes, són del segle XI, normalment, excepte en territoris italians, que hi havia ciutats i algunes en forma de república, com Venècia. Però sí que era comú a totes les monarquies europees que totes depenien, en realitat, del destí de la família regnant. I a voltes la família regnant doncs no tenia descendència o tenia descendents menors o coses així. I el que va passar en la corona d'Aragó a començaments del segle XV és que Martí I es va quedar sense descendents perquè li va morir el fill, també Martí, i llavors no tenia descendents directes. El que es va fer per a triar el successor va ser una sèrie de parlaments, tant en Catalunya com en Aragó com en el Regne de València, que estaven en contacte i que intentaven decidir qui seria el pròxim rei. Això es va allargar durant molt de temps, durant 2 anys, i finalment, amb una guerra civil al Regne de València prou important, es va decidir que la presa de decisió final es faria a través d'un compromís, que era triar a 3 representants del Regne de València, 3 de Catalunya i 3 d'Aragó, per a que, diguem, donaren la legitimitat a un dels reis, i qui va guanyar la votació va ser Ferran d'Antequera. I en eixos nou compromissaris, que a més s'ha de dir que era una fórmula molt habitual en l'edat mitjana, decidir les coses així, no sempre la justícia era pública, sinó que era privada, i llavors es decidien a gent que fora àrbitre per a fer una decisió, i tothom respectava la decisió final. Llavors un dels 3 valencians va ser Vicent Ferrer. Llavors no era sant, clar, perquè encara no havia mort, però sí que ja tenia un ascendent i una influència sobre la societat importantíssima, no només sobre la societat valenciana, sinó sobre tota la societat, sobre l'Església i això, sobre bona part de la societat europea. Llavors, Vicent Ferrer va ser un dels que va donar suport a Ferran d'Antequera. Hi ha un període que no es coneix molt bé, que no sabem què estava fent, però uns mesos abans del compromís de Casp, ell va estar en Castella, és probable que, diguem, fer els seus tractaments amb Ferran d'Antequera per a donar-li suport, però la veritat és que Ferran d'Antequera era el rei més poderós, el candidat més poderós, perquè no era rei, simplement era un infant de Castella. Però llavors, diguem que era el rei que més interessava, en realitat. A les societats polítiques de l'edat mitjana, el que més ens interessava era l'estabilitat. I per això mateix, segurament, independentment de qüestions de la terra, perquè hi havia un candidat català, en aquests moments no entrava tant en joc la cultura o els sentiments identitaris com el pensament polític i pràctic de qui fora el rei que garantia l'estabilitat. De fet, era molt comú en tota Europa que el rei no fora de la terra. És a dir, a Hongria governaven el Sanjú, que eren francesos passats per Nàpols, a França durant un temps governaren els reis anglesos, a Castella al principi la dinastia d'Alfons el Savi era francesa. Diguem que això, que moltes voltes s'ha vist com comença la decadència de la corona d'Aragó perquè entra una dinastia castellana, no, és que era el més normal del món. A Nàpols governava la dinastia aragonesa, que tenia origen castellà. Llavors, això són unes interpretacions, i interpretacions que vinculen la identitat o la procedència del rei que va eixir triat en 1412 a l'evolució posterior de les nostres societats. Diguem que això és una interpretació molt nacionalista de començaments del segle XX que no entén com funcionaven les societats medievals. Estàs escoltant La Represa, un programa de trellat.
Doncs bé, ara toca canvi de tercio un poc i continuant en la... en tot això que hem comentat abans, no?, dels molts articles que Vicent ha escrit al seu blog i que en els seus llibres també podeu llegir. Ara mateix n'hi ha un Verkami també, no? Sí, en Llibres de la Sena estem fent un Verkami tant per a fer reedicions dels llibres que ja hem esgotat, com en el meu cas Ferarca, Històries Medievals Valencianes, i Vent de Cabília, Històries de la Història dels Valencians, que encara es pot trobar en les llibreries, però ja queden poquets exemplars, com de novetats de cara a la campanya de Nadal. Tenim 5 novetats ara, per exemple llibres com La cuina de la Safor o Ciutat de Campanars, i algunes altres novetats per a la fira del llibre, que seran El Ferarca 2 o 50 històries que quizá no conozcas del València Club de Futbol de José Ricardo Marc. I llavors sí, tenim un Verkami. De fet, des d'ací voldria aprofitar per a dir a la gent que busque el Verkami de Llibres de la Drassana, perquè si no arribem a la quantitat que hem establit, serà difícil que puguem tirar avant tots els projectes que tenim entre mans. De tots aquests articles que, com dic, vas escrivint, n'hi ha un que a mi m'ha interessat molt o que m'ha sorprès molt, que no apareix en els llibres, almenys de moment, però que sí que està desenvolupat a altres publicacions, com pugui ser Plaza, la revista de València Plaza, que és tots aquests articles, perquè n'hi ha diversos, que tracten sobre, potser, la literatura popular valenciana de principis de segle passat, i més concretament el cas de l'editorial Carceller, del seu editor Vicent Miquel Carceller, del seu, diguem, dibuixant o pintor estrella, que seria Enric Pertegàs, i en definitiva, per a qui no conega estos noms, de la revista La Traca, que això sí que és una cosa que tot el món ha escoltat i ha sentit parlar d'ella. La veritat és que jo quan ho vaig descobrir vaig quedar atònit, perquè és una cosa que apenes es coneix en l'actualitat i que en la València, no és la València, en tota la ciutat valenciana del primer terç del segle XX, era la cosa més popular que podies imaginar. Era pràcticament un star system valencià. I eren les publicacions que va fer l'editor Vicent Miquel Carceller entre 1912, que va començar a fer-se càrrec de la revista satírica La Traca, fins a la Guerra Civil, perquè de fet ell va ser afusellat en 1940 a mans del règim franquista, perquè durant la Guerra Civil, diguem que La Traca, com en una revista satírica, a més va prendre partit, va dir del mal que havien de morir a tota l'elit franquista, i va fer vinyetes i de tot sobre ells, i el van afusellar en 1940. És una història que ha recuperat molt recentment en un llibre que ha publicat enguany Antonio Laguna, professor de periodisme, d'història del periodisme, i durant les dècades de 1910, 20 i 30, diguem que va anar increscendo, des de la revista La Traca, que després va desaparèixer per problemes de censura durant la dictadura de Primo de Rivera, però va renaixer amb altres noms, com La Xala, o... no recordo. La Sombra, també. La Sombra, la Sombra. La Nova Traca i La Traca Sí, Nova. Sí. Diguem que això, La Traca en la Segona República, crec que va arribar a tirar una edició, no sé si d'un milió d'exemplars o mig milió d'exemplars, ja per a tota Espanya, perquè això anava combinant valencià i castellà. Però no només això, sinó que Carceller tenia setmanaris taurins, feia llibres, també molt vinculats a tot lo popular. Era una editorial de preus baixos. Hem de pensar que en el primer terç del segle XX la gent s'alfabetitzava massa. És el moment en què passem d'un 20% de la gent alfabetitzada a un 70%. Llavors, clar, aprofitar este mercat. A més, tots els temes que a ell li agradaven. Per una banda, ell venia del món del valencianisme i això era també molt, molt popular. Era de les poques publicacions, feia algunes de les poques publicacions que podien llegir en valencià. I per una altra banda, era un home molt... bròfec i que li agradava molt l'erotisme i la carn, i llavors sempre hi havia un component molt important d'això de nus i de sexe en les seues publicacions, no només en les revistes sinó en llibres especials. També feia, per exemple llibres sobre higiene sexual o popularitzar tot el tema del sexe i l'erotisme. I un dels seus dibuixants de capçalera en este sentit, que sempre el va acompanyar des de la dècada de 1910 fins a la del 30, va ser Enric Pertegàs, que també provenia del món del valencianisme,
i que es va especialitzar en el nu femení. Diuen en l'època que era el Julio Romero de Torres valencià, i tant en les vinyetes, diguem, satíriques com en el nu més artístic, va ser el, això, un gran virtuós i molt conegut en la societat valenciana, tant que, per exemple, quan Blasco Ibáñez estava en Menton, en la costa provençal francesa, el va cridar per a que decorara el seu xalet amb els seus murals, perquè per degas no només feia dibuix i vinyetes, olis en nus, sinó que feia cartellisme, decorava, tenia una obra immensa. Però clar, tot eixe món de la sàtira, de la brofegueria, de la sorneguería, en 1939 se'n va anar a fer la mà, parlant malament, i Carceller va ser afusellat, i Pertegas va haver de reconvertir-se totalment. Ell havia sigut il·lustrador de llibres durant molt de temps i va aprofitar aquesta especialització per a reconvertir-se en el món del còmic. I, per exemple, dels anys 40, va ser un dels pioners del món del còmic valencià, en els anys 40 va fer algunes de les sèries de quaderns de historietes més mítiques i de culte del còmic valencià, com Silac, el rei León, l'hombre León, sí, que n'hi ha un altre que és el rei de la selva, el Cresultus. I fins a la seva mort en la dècada de 1960 va estar dedicant-se a fer historietes. Però clar, fins i tot les seues obres, els nus femenins, van desaparèixer de les cases, perquè la gent en el context nacional catòlic dels anys 40 i dels anys 50 diuen que els van cremar o els van amagar, i molts d'ells es van perdre. Llavors és un autor totalment per estudiar, Enric Pertegas, i de fet voldríem fer algun projecte sobre per a recuperar la seva obra, catalogar-la, fer una exposició i donar-lo a conèixer. Sí, perquè diguem que a l'obra de Pertegas li ha corregut el mateix que la traca. La traca té diverses etapes. Al principi era una espècie de sainets en valencià, per entendre'ns, no? Eren còmics, bròfecs, això. I després està l'etapa en castellà, que és política i molt crítica amb el feixisme i durant la Guerra Civil, clarament ambientada en la República. Aleshores, diguem que la traca ha desaparegut no només els números republicans, que òbviament en l'època de la repressió franquista la gent se desfeia d'això perquè no el vincularen a res, sinó que les altres obres de l'editorial Carceller també desapareixien per si acas. Mm-hmm. Sí. De fet, les col·leccions de la traca crec que no es conserva cap completa, o per exemple cap biblioteca valenciana ni arxiu valencià està completa les col·leccions de l'editorial Carceller, la traca i totes les revistes que... La Meroteca Municipal de Madrid crec que sí que hi ha una col·lecció més completa, però perquè es va refer a través de compres ja en la transició, però sí que van tractar d'esborrar per complet la seva memòria, tant la de Carceller com la de Pertegas, i vaja que ho van aconseguir, que estem en el 2015 i encara estem començant en la divulgació d'estos personatges, que van ocupar un paper tan important durant el primer terç del segle XX de la nostra societat. Però curiosament, la traca ha mantingut una frase popular que és molt utilitzada no només al País Valencià, sinó en tota Espanya, dir això és de traca. No sé si vindrà d'ahir o no, o és al revés, pot ser, que la traca vinguera de això és de traca, no ho sé. Perquè en la part ja més política de la traca, ja sàtira política, va arribar a haver portades que eren, podien ser inclús ofensives directament, perquè eren molt directes, eren molt... Igual acostumats al que passa avui com el jueves, que pues, podria haver ser motiu de segrest avui en dia. O sigui, clar, que durant la Guerra Civil va ser no, molt directe. Inclús abans. Una de les coses per les quals va salvar la vida Pertegas va ser que ell no va col·laborar en eixa etapa de la traca durant la Guerra Civil. Ell va col·laborar fins a 1933, que Pertegas, vaja, no només tenia eixe vessant de les publicacions, sinó que a ell li agradava moltíssim el teatre. Per exemple, va publicar durant molt de temps revistes vinculades amb el teatre, en què es publicaven les obretes en valencià de teatre, i en 1933, amb els problemes de censura que va posar també el nou govern de dreta, ell es va deixar durant un temps les publicacions i no les va recuperar fins a 1936, i es va dedicar al món del teatre i de l'espectacle. I va fer, de fet, un teatre que es deia Nostre Teatro, crec que era en Russafa, en què només es programaven obres de teatre en valencià, i de fet l'escenari, que es conserva alguna fotografia, era la Senyera, tot molt valencianista i molt popular.
I diguem que en aquest moment va ser quan Pertegàs va deixar de col·laborar amb les publicacions de Casteller, i després en la Guerra Civil ja no va tornar a treballar en la Traca, i per això mateix va salvar la vida, perquè altres dibuixants que havien fet caricatures de Franco, de Mola i companyia, això també els van afusellar. Que de fet Nostre Teatro també era el nom d'una de les publicacions de Carceller, no? Està el Cuento del Diumenge i després Nostre Teatro, que són bàsicament el mateix en diferents etapes. Sí, el Cuento del Diumenge eren narracions curtes, i Nostre Teatro eren les obres de teatre que la gent veia en programades i en els teatres, fetes en llibret perquè la gent el poguera comprar, i de fet es feien col·leccions, eixien cada setmana i després venien cobertes per a tindre-ho tot en casa, o sigui que era tot un... això, tenia tot un mercat i tota una demanda, que clar, tot això va desaparèixer en absolut després de la Guerra Civil. I parlant de l'època de la Guerra Civil, és quan comença un reviscolament més important del valencianisme, perquè ve de la Renaixença, però no se plasma en una acció política tan important, per dir-ho d'una manera, perquè també se podria parlar inclús del paper del blasquisme o del valencianisme del blasquisme, perquè n'hi ha, així com hi ha documents que podries identificar el blasquisme en el valencianisme, hi ha altres que pareix tot el contrari, com un, com veure-ho com algo provincial i a eliminar. Així també és un dels temes molt desconeguts tant pels valencians com pels valencianistes. Perquè durant el primer terç del segle XX va haver un valencianisme fort, molt més fort del que hi ha hagut fins fa 6 anys. Sí. De fet, va haver un alcalde que va haver de dimitir, un alcalde que era blasquista, però va haver de dimitir per intentar introduir el valencià en les escoles. Van haver partits valencianistes de dreta i d'esquerra, finançats per importants empresaris, com per exemple Unió Valencianista. Tot això ja en la dècada de 1910, la dècada de 1920, evidentment, no hi havia moviment política a nivell electoral perquè estava la dictadura, i després en la Segona República va haver un esclat de valencianisme, que és tot el que es va anar conformant durant el primer terç, i diguem que va haver un esclat de publicacions, de partits, d'iniciatives, i sobretot en la Segona República és brutal el volum d'iniciatives valencianistes, i és per això, per exemple, que les normes de Castelló de 1932 es van signar llavors, perquè el volum d'activitat valencianista era tan gran que es necessitaven algunes estructures bàsiques, com per exemple tindre una ortografia unificada, i per això es van signar les normes del 32. Molt bé, doncs crec que ja hem arribat al límit de temps, més o menys. Aleshores, moltes gràcies, Vicent, per haver vingut amb nosaltres. Esperem que als nostres oients els hagi agradat el programa, perquè la idea és continuar en convidats tan interessants com este que hem tingut així. Moltíssimes gràcies. Un plaer haver sigut con Illet d'Índies. I vaja, se m'ha fet curt, o sigui que si voleu que parlem en un futur, jo estaré disposat. Perfecte, moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicent. Adéu.